La Societat Pública de la Generalitat Valenciana, que gestiona les estacions d'ITV d'arreu del territori valencià, Sitval, hi ha obert una bolsa urgent de treball temporal per contractar 250 persones en el conjunt del territori autonòmic. Entre les estacions en què se demana completar plantilles estan les de Castelló, Vila-real i Vinaròs. També s'hi troba la de Port de Sagunt, on acudixen molts de conductors de la comarca de la Plana Baixa. L'objectiu d'esta mesura és donar una solució al col·lapse que existeix des de fa uns mesos, una situació que ha portat a tindre completes les cites de totes les ITVs de la província de Castelló. Segons ha explicat la Conselleria d'Innovació, en este cas consellera d'Indústria, Comerç i Turisme a la vegada, i presidenta del Sitval, Núria Montes, a l'informar d'esta convocatòria de bolsa d'empleo, la finalitat és lograr normalitzar el servei de les ITV amb més hores disponibles d'atenció als usuaris, per a esta forma atendre moltes més cites tal com s'ha donat a conèixer. Els interessats en cobrir estos puestos no podran elegir en quines estacions concretes treballar. En compliment del principi d'especialització, se constituirà una única bolsa, senyala la Generalitat Valenciana en un comunicat.